però... No, no, no. Ah, és que... Ja, has que agafat totalment obert. Suïssa per un passatger del seu mòbil amb prebor al fet que un altre passatger... Has pogut? He tancat el sí. El cotxe. És la trucada feta? Sí. Sí, sóc aquí. Advertís la tripulació i el pilot advertís als controladors aeris francesos d'una amenaça de volat per un avió militar de l'exèrcit francès, avió de combat francès autoritzat. L'han estat mitja hora donant voltes entre Tarragona i l'illa de Sardenya fins que han pogut. Aquests avions, aquí els passatgers han